La elección de Karim, que sustituye en el càrrec a l'alcalde de Tivissa, Jordi Jardí, va tenir lloc en un acte celebrat a la seu del Consell, en el qual van prendre possessió els 19 consellers i conselleres d'aquesta legislatura. La nova presidenta va rebre el suport de la Federació d'Independents de Catalunya, així com també d'Esquerra Republicana a Cort Municipal. Els vots favorables d'aquest últim es van fer públics en el darrer moment, fet que va aixecar forts aplaudiments entre els assistents. Un recompte de vots en el qual va destacar l'abstenció del representant socialista, que va reclamar un govern d'unitat que defensés els interessos de la comarca. Ja feta la presa de possessió del càrrec, els portaveus dels quatre grups amb representació al Consell van fer els seus discursos, on van destacar la creació d'ocupació com a prioritat per a la comarca. El representant de la FIC i alcalde d'Ascó, Josep Maria Buixeda, va ser el primer a fer una crida per unir esforços davant del que pot suposar una desindustrialització a la comarca. Però aquesta legislatura, estareu d'acord amb mi que tenim que intentar unir esforços per tal de trobar una alternativa a la que podríem denominar tragèdia que suposa la pèrdua de llocs de treball estables que es produirà a Flix durant aquesta legislatura amb el tancament de la planta química. Ascó, i com a representant legal d'Ascó, no pot viure d'esquenes al problema que es generarà a Flix. Més bé, Ascó pot arribar a tenir aquest mateix problema en un futur, quan s'acabi la vida útil de les dues centrals nuclears. Tots els pobles que composem la nostra comarca pràcticament estan dins del radi dels 10 quilòmetres al voltant de la central nuclear d'Ascó, i per això provocarà una pèrdua d'uns ingressos que, malgrat que no són tan elevats com és ara el cas d'Ascó, també suposarà una disminució dels seus pressupostos d'ingressos. El conseller socialista va justificar l'abstenció en l'elecció de la nova presidenta en el fet que volien un govern d'unitat que defensés els interessos de la comarca. La única abstenció que ha habido en esta votación ha sido la mía, no precisamente la mía como persona, sino como grupo, porque nosotros nos hemos sentido engañados por todas las partes. Porque hemos hablado con todas las partes y realmente lo que hubiese que haber hecho, en vez de ir a por el poder absoluto, era haber hecho, como bien ha dicho el representante no de Ascó, sino el representante de la FIP en este Consejo Comarcal, ha dicho los problemas que tendrá la comarca en breve tiempo. Por eso ese gobierno tenía que haber sido un gobierno de unidad, para que todas a una hubiéramos intentado matizar y defender los intereses de la comarca. Francesc Barbero, com a portaveu d'Esquerra Republicana, va mostrar total confiança en la nova presidenta i la voluntat de col·laboració. És evident, un dels eixos de la comarca ha de ser, sens dubte, l'aconseguir llocs de treball nou, consolidar els existents. En aquest sentit, tampoc no comparteixo les opinions que s'han donat d'un parell de portaveus respecte al tancament de la fàbrica de Flix. La fàbrica de Flix no està escrita en lloc que hi ha de tancar aquesta legislatura, però sí que és evident que pateix tot el nord de la Ribera un declivi industrial i demogràfic de fa molts anys i que segurament es pot veure accentuat si no es fa res al respecte. En aquest sentit, compartim totalment aquest objectiu, acompanyat, com no pot ser d'altra manera, de dos de les potes fonamentals de qualsevol Consell Comarcal, els serveis socials i l'atenció als municipis, especialment als més petits, malgrat és evident que en aquesta comarca tots els municipis són petits, i entenem que en aquest sentit, en aquests objectius, hi podrem col·laborar fàcilment. El darrer dels portaveus va ser el convergent Antoni Suárez, que va destacar els eixos prioritaris del nou govern, oferint participar-hi a tots els grups polítics. Finalment, la nova presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre va demanar ajuntaments forts i va assegurar que potenciarà el treball en equip. Crec que ara, més que mai, és moment d'unitat, de pluralitat i consens, de confiança en la gent i en els projectes. Evitem crispacions, potenciem l'apropament, gaudim dels 60 segons de cada minut dels punts de trobada. Antonio, el nostre portaveu, el portaveu de Convergència, us ha explicat amb claredat els tres pilars bàsics en què es fonamenta el nostre programa, que són la promoció econòmica, el benestar social i el servei als municipis. Aquest és el programa d'equip i comú, que com a presidenta em toca liderar, però ho faré des de la prioritat de la cohesió dels que avui som aquí.
Crec en la riquesa que dona la pluralitat. Crec més en les persones que en les etiquetes. Crec que tots els que estem aquí ho estem per la mateixa causa. Treballarem pel mateix objectiu. L'acte va comptar amb la presència de més de 200 assistents, entre els que hi havia altres alcaldes de la comarca i expresidents de la institució comarcal.